Darrere de cada medicament que reben els pacients tractats a l'Institut Català d'Oncologia, hi ha un equip de farmàcia que vetlla per oferir tractaments eficaços i segurs en el marc d'una assistència integral, contínua i de qualitat. Ens vols conèixer? Som un equip format per tècnics de grau superior, administratius i farmacèutics especialitzats en farmàcia hospitalària, que treballem coordinadament amb altres professionals sanitaris per contribuir a millorar la salut i qualitat de vida dels nostres pacients. Tenim la responsabilitat de garantir l'adquisició, la correcta conservació, custòdia, preparació i dispensació dels medicaments per tal que arribin correctament als pacients hospitalitzats o ambulatoris. Treballem perquè el pacient rebi el medicament adient a les seves necessitats en les condicions adequades, fent seguiment del seu tractament farmacològic i vetllant per la seva seguretat. L'equip d'administratius de la farmàcia ICO gestiona l'adquisició de medicaments a l'hospital per tal de garantir la seva disponibilitat. Els farmacèutics d'hospital participem en el procés multidisciplinari d'avaluació i selecció dels medicaments més adequats pels pacients tractats a l'ICO i a la xarxa oncològica d'hospitals amb els quals treballem en aliança. L'equip de tècnics treballa a diari seguint estrictes normes de manipulació i controls de qualitat per preparar els medicaments per al tractament del càncer, nutrició i fórmules magistrals. La innovació tecnològica, com els sistemes automatitzats de dispensació i els robots de preparació, ens ajuden a dur a terme aquestes tasques de manera eficient, segura i en qualitat pels nostres pacients i professionals. A la farmàcia ICO hi trobareu farmacèutics especialitzats en l'àmbit oncohematològic, acreditats amb l'especialitat americana d'oncologia i hematologia BICOP. Des de farmàcia participem activament en la recerca a través de la gestió d'assaigs clínics com a motor d'innovació en nous medicaments pels nostres pacients. També realitzem una funció docent contribuint a la formació d'estudiants de graus tècnics, grau de farmàcia i residents de farmàcia hospitalària. Des de la farmàcia ambulatòria de l'ICO, atenem els pacients que reben medicació oral i de suport per al tractament del càncer, fent-ne seguiment i assessorant sobre la seva correcta utilització, interaccions, efectes adversos i adherència. L'equip de la farmàcia ICO estem al teu costat per assegurar l'ús de tractaments efectius i segurs, donant resposta als nous reptes, amb l'objectiu de disminuir l'impacte del càncer.